Hem de fer jo per fer de l'Escobranet, a part de la rectoria, trobava el pa i les verdures treballat i és pensar... plena. Què tens amb el mapa? Benvinguts sigueu, veïns! Com ha anat el camí? Si l'havia de l'estat del fum, què us han donat? Sisplau. O no trobes? Sisplau, no em toquis res. El maldestre que ets em fas molt de por. Però si jo no toco, només vull veure... Li hauràs de dir que em prepari perquè tinc el meu Pere arrocinat. No hi ha dia que no vingui de l'or que no es queixi del llom. Prou que li diré, ja saps com us aprecia la mare. Heu de saber que encara que la majoria de cases i masos tenien el seu galliner i el seu ou, al mercat no hi podia faltar la Joaquima d'Únic d'Ostrell o en Perot de Rellinars, però aquest, quan ha vingut de bon matí, l'han obligat a marxar amb el sometell. Heu sentit aquest terrabastral? Plorant, sisplau, pel carrer Major per veure què fan. Sempre em toca a mi fer la feina bruta i després mai ningú m'ho paga. Correu, correu, amagueu els homes i les criatures. Els bandolers han forçat el portal de Sant Roc i ja pugen pel carrer Major. Jo... aniré a buscar les companyes a veure què en pensem. Aquests bandolers sabran com som les dones de Terrassa. Ja us ho he dit, no hi ha cap home a la vila. Han marxat tots a Barcelona. Podem fer i agafar tot el que vulguem. Quedaran ben fotuts quan tornin. Ja! Quedaran amb un pam de nas que es fotin. No haver deixat les dones, els vells i els nens sols. Jo, amb el mosca morta i el boca fluix, aniré a buidar les cases del palau, el castell i tot el del voltant. Jo, amb l'Obralcarat i la meva quadrilla, anirem a l'església de Sant Fruitós i a la capella del Sant Esprit. Aquests capellans són uns babaus. Tenen molt d'or i molta plata. Es cagaran les calces quan ens vegin. A mi em queda la casa del Consell, el forn i la casa de les boires. Ara, quan vinguem, agafarem tot el que vulguem i quedaran ben fotos quan tornin. M'acompanyarà el Camacurta i el Lazarots. Algú vol vindre amb nosaltres? Sí? Pues vinga, quedaran ben fotos quan tornin. Anem, anem! Realment en són molt de dolents, aquests bandolers ens ho robaran tot.
pare, que si només roben els rics, jo rai. Ei, ateneu-vos! Qui són aquesta gent? Si és el que els faces del capellà. Sí, i mana un exèrcit de dones. Ai, que em pixo! Sigueu benvinguts a la vila. No volem pas cap escaramussa ni hostilitat. I sobretot que ningú prengui mal. I en senyal d'harmonia i bona voluntat, us convidem a una bona teca i un servit de música. Ei, noies, si porteu el peix ben fresc, després et podem fer un mot. Si no, el podem posar amb sal. Jo porto la sardina ben fresca, a punt pel que faci menester. Però si el teu seitó fot una pula peix passat que fins les mosques fugen. Ja els podeu lligar ben lligats i treure-li les armes. Va? Ui, quina son que sembla que tenen aquests bandolers. És bo aquest vi de missa, Bo. És dolcet, tu. Oh, que és bo. Oh, quina son que tinc. Poder que fa gaina, Aniré a buscar la resta de dones armades que encara estan amagades. M'estava dient una soneta. Jo em sembla que ja tinc la panxa ben plena. Ja tinc el vi i tinc el... Potser que fem una becaina. Ja els podeu lligar ben lligats i treure-li les armes. Quan es despertin quedaran ben esturats i es m'ha perdut. I sàpiguen vostès que així fou com los malvats bandolers foren enganyats, lligats, portats i tancats a la presó per un bon tanto de vi. Bé, un bon trago de vi, unes herbes i molt d'enginy de les mestreses de casa. Violant! Violant! Celebrat, vinga! Fem problemes i els músics que no parin de tocar! I per celebrar l'èxit de la pensada, tots improvisen una gran festa a la plaça i pels carrers de la vila. Festa que avui dia encara se'n recorden de tan bé que s'ho van passar. Primer, van fer grans rotllans, amb els músics al mig per saltar, ballar, cridar i riure fins que l'ànima els va dir prou. També feren trets de celebració.
i per acabar-ho de festejar sortien en comitiva per tots els carrers de la vila.